Sigui el que sigui. Sigui el que sigui, tan lluny és de la meva comprensió que només em queda el sentiment. La mateixa intuïció em dicta que no vegi casualitat en les coincidències, que accepti, sense entendre-ho, que tot succeeixi al mateix temps. La gran lluna roja que em portà al seu comiat, la nostra afició compartida, admirar-la cada nit des del balcó, la nostra imaginació juganera amb els núvols, el seu gust per les danses subaquàtiques i els ritus infantils, ulls tancats, deixar-se dur de la mà o contenir, comptant els segons, la respiració. Així tot ens degué conduir al desenllaç perquè tot després tingués el seu sentit. La felicitat de la infància, congelada per sempre. Les darreres fotos pels terrats dels somriures. La lenta dansa de les hores fins a la meva vellesa en espera. La cura pacient dels altres. La veu del cor. Tot allò que ens uneix, més enllà d'això, sigui el que sigui. L'amor per la paraula o la paraula, amor.